going down. I'm yelling timber, you better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. Això demano no és arribar perquè faci efecte.
però també podia fer de Tisba, la dama enamorada. L'interpreta amb una veu tan prima. Oh, Píram, el meu amor. Tisba, la dama enamorada sóc jo. Oh, Píram, el meu amor. I també podia interpretar magistralment la pera que mata la enamorada. Brrr, brrr. Au, calla. Aquesta nit anirem al bosc per assajar. Ja segur que ningú ens estorbarà. Oberon, el rei del Fuller. I amo meu, s'acosta per allà. I Titània, reina espada, ve per l'altra banda. Això fa mala pinta. Oberon vol el jove patge que Titània s'ha emportat de l'Índia. El que no és Oberon. A poc vas fer comida. No sóc jo el teu senyor. I no sóc jo la teva senyora, que t'ha dut aquí des de l'estepa, més llunyana de l'Índia. Dona, jo només vull el patge que t'has portat de l'Índia. Doncs ja pots estar tranquil, que no me l'envendria ni per tot el reialme de les fades. Dona'm el patge i farem les paus. Bon vent! Puc! Ves a buscar un pensament d'amor. El suc d'aquestes flors posats sobre els ulls fan que allò que s'enamorin d'allò que primer veuen. Li besaré a Titania quan dormi i el tic quan es despertarà, allò que primer vegi, sigui una zaó o una mona presumida, l'haurà de perseguir amb el fora enamorat. Si vol que li tregui l'encanteri, m'haurà de donar el patge. Afanya't, puc. En l'instant ja seré aquí, que jo seré com donar la volta al món en un segon. Va! S'acosta algú. Escoltaré la mamata que diuen. Que no t'estim, una filla és al darrere. És aquí on he de trobar la vella Hermia i en Babau d'en Lisandra. Tu ja te'n pots anar. Llença el teu magnetisme, jo perdré la força de seguir-te. Me n'aniré per a la mamata i t'estaré en el cel dels animals salvatges. El més salvatge no té el cor com tu. Vale, t'espera. Ara, un ninfa, abans que jo marxi d'aquest bosc, fugiràs i ell t'anirà al darrere. Dona'm la flor. Dona'm la set, plau. Prende tu també una mica. Busca una dolça tenca enamorada d'un jove desvergonyós. Unta-li els ulls a ell i fes que jo que primer vegi sigui aquesta noia. Així ho faré. Per seguir-lo tant. Però, què veig?
No és el jove Lisandra? Lisandra, desperta! Oh, bonica Helena, per la dolçó del teu amor travessaria el foc. No digues això, tu saps que Hermia t'estima. Jo no estimo a Hermia, sinó que t'estimo a tu. He hagut de néixer per patir una burla així. Espera! Lisandra? Lisandra? Com? No hi és! Te n'has anat? Lisandra! Tan a prop d'on la posa reina enfada. Què? Una comèdia? Doncs jo faré de públic. Oh, bella tisba, les flums de perfums pudorosos. O era pudorosos? Pudrosos, pudrosos! Què? Eh? Oh, la veu de les muses de perfums pudorosos. Som com el teu alè, bella tisba. Piram, com el lliri més blanc, excel·líssim Piram, aquesta nit ens veurem d'amagat a la tomba de Ninus. O era del Ninó? Del Ninó! Què? Del Ninó Burinot. Ah, sí, ens veurem d'amagat a la tomba del Ninó Burinot. Mai no s'havia vist un piramitisme tan poc a sol. Ara començarem repassant l'escena del món. Comença per la meva. Quina comèdia més ensupida! Veurem com serveix. Si no em diverteix aquest ximplet, veurà el que es mereix. Oh, pare, també n'has escoltat els meus laments per separar-me del meu fill. Ara que sóc jo, diu, oh, sento una veu, o era, veig una veu. Ara no si és, veu la veu o sent la veu. Ai! A veure si sento la veu de les muses. Eh? Ara no sento cap veu. És ben bé que el cervell té un forat. Ah, sí! Aquest morgell té un forat. Miraré per ell a veure si sento l'esclat. Oh, tisba! Oh, amor, em sembla molt que tu ets el meu amor. Bé, seguim. Ara estàs sent el rugit d'un lleó ferotge que devora la dolça tisba. Arr! Al final, marxa molt bé. Vaig i la veig. Oh, dolor! Oh, desgràcia! El teu xar està tancat de sang. Tisbert morta! Veniu, terribles fúries! Veniu! Espasa! Fes la teva tasca! Mentrestant, jo untaré els ulls del seu
ja hi vaig tan ràpid com una fletxa. Va! No veus que no et festejo per fer broma? Les bromes no se venen amb llàgrimes. No veus com ploro quan dic t'estimo? Els juraments d'amor que fas són d'Hèrnia, que ja no pots saber res d'ella. Quan li jurava a Hèrnia, no tenia sant d'Hèrnia. Ni crec que en tinguis ara. Oh, Helena, que és adivina i perfecta. Au, no diguis això. Però si tu no estimes a Hèrnia... Ja te la pots quedar, teva Hèrnia, jo? Ja no la vull. Ara només estimo a Helena. Oh, Lisandre meu, no són pas els meus ulls qui t'han trobat, sinó la meva oïda. Amor meu, vida meva, dolça Helena. Oh! Oh, Lisandre, què és això? Fuig d'aquí, espantall. Oh, Lisandre. Excel·lent, aneu fent. Oh, Helena, jo t'estimo molt més que no pas ell. Si dius això, demostra-ho. Ah, vine aquí. Vine tu. Ets un covard. Oh, vinga. Oh. Amor meu, seu en aquest dit florit mentre jo acaricio el teu amable rostre. I, quina veu tan dolça. Dorm, dorm, i jo t'abraçaré. Mira com quin espectacle. Començo a sentir pena de la seva follia. Desfarem el cap d'ella. Desperta't i res no recordaràs. Xic! Bello Eron, en somnis, és un miat que era enamorada d'un ruc. Doncs aquí lleu el vostre amor, tan ruc com un bruc. Oh! Com ha pogut passar? Com odien els meus ulls aquesta visió, eh? Puc, treu-li aquest cap d'asa i deixem-lo marxar. Què m'ha passat? Qui ha estat el que he somiat? Auxili! Auxili! El mòbil t'ha agafat! Escolta, la girafada, sento la rosa de l'alba. Així doncs, marxem en silenci, veia Titània, que el dia que ja arriba. Segur que és una broma, no? Sí que ho és, i tu ho saps prou bé! Pobre de mi, gata maula, robadora d'amor! Ja t'has una de quin cas? O potser ho has fet expressament? Tot ha estat un error, però estàs divertit o gran discutir? Ves i arregla aquest desgavell. Ai! Oh! Oh! Era tot que llegim. Era tot que llegim.
durmiente es la dulce Hermia. Señor, os contestaré desconcertada. Vaig a dormir i m'entrespert i tanmateix no sé com he arribat aquí. Senyor, la vella Elena ja m'havia fixat de la fugida d'Hermia amb Lisandra. Jo els vaig seguir fins al bosc amb Ròbia. I Elena, enamorada, em va seguir a mi. Però, bon senyor meu, no sé per quin motiu el meu amor per Hermia s'ha fos com es fon la neu. Hermosos amantes, ¿quién puede creer de contarnos este asunto? Teseo, mi amado, estos amantes se casarán junto a nosotros en el templo. Lo celebraremos con grandes festejos. It's going down. I així doncs, que us vagi bé. Concediu-me les mans, que puc, si pot, us farà ric. Walk down the aisle. I wanna do you like Michael. I wanna kiss you like